Això és tot, eh? És aquesta la pel·lícula. Què us ha semblat? Podeu dir de tot, de tot. Us hi heu sentit identificats, almenys en algun moment? Trobeu que respon, s'acosta a les entrevistes que es fan de veritat? Quines s'acosten més a la realitat, les primeres o aquesta última? Hola. Hola. Aquí. Sí. Bueno, em sembla molt bé i bueno, tenim uns actors increïbles. Jo el que volia dir és que el que heu comentat abans de l'ordre, que és important, jo no el segueixo mai. És a dir, jo tinc clar la informació que haig de treure de l'entrevista. Normalment són entrevistes que haig de treure molta informació molt personal i tinc clar tot el que haig de dir. Llavors jo prefereixo entrar i deixar que sigui la persona que normalment ve molt nerviosa, que sigui una mica, si comença jo no he sido i per què, el que sigui, jo deixo que s'expliqui, perquè surten moltes coses, i a partir de llavors vaig com reconduint cap a on jo vull anar. Però si una persona no diu res, començaré per explicar-li què és el servei de mesures penals, que hi ha la sentència, l'ensenyaré, ho faré tot així, però si ve molt creuada, deixaré primer que s'explaï, què tal, li puc dir fins i tot, bueno, veig que vens molt, molt enfadat, bé, o sigui que parteixo una mica en funció de què sigui l'usuari, el que porti l'entrevista. Tot i que al final acabo portant jo, però deixo sempre que sigui, o sigui, no faig cap entrevista igual. Bé, no sé si algú del departament vol contestar, si no... Bé, a veure, a mi em sembla important això que has dit últim, que és deixo que sigui l'usuari qui porti l'entrevista, però al final l'acabo portant jo. Aquesta és la idea, que al final l'acabis portant tu, encara que potser inicialment tu li fas pensar que és ell qui, o ella que es pot expressar lliurement i que pot doncs, o queixar-se o lamentar-se o justificar-se o el que sigui. No? Em sembla que la intenció de presentar aquesta entrevista com a model, igual que el manual d'estil, és donar una eina que sigui útil per a tothom, en els moments en què les situacions són corrents, diríem, són ordinàries. És clar que sempre hi ha casos que són excepcionals, que s'escapen de la norma o de l'estàndard de la relació amb l'usuari i que llavors doncs, la imaginació, la flexibilitat i els recursos propis que té cadascú hauran de sortir. Ara bé, si parlem d'un estàndard i del que es recomana que es faci, doncs aquesta és la mostra. No sé si des del punt de vista dels procediments vosaltres hi voleu afegir alguna cosa. Hola. Sí, més o menys seria l'esquema que faig servir. El que jo a l'inici de l'entrevista puc donar un espai, com diu la Núria, depèn de com vingui la persona, però aquí trobo a faltar la presentació de les nostres funcions. Llavors, en el meu cas, quasi sempre, en funció de com vinguin, una part els dic que estem fent un encàrrec que ens ha fet el jutge, és un encàrrec judicial, i que aquest encàrrec té dues funcions com molt clares. No? Una que és de control, pur i dur, i així mateix els hi comento, per lo bo i per lo dolent, i l'altra és facilitar que puguin complir. I en aquest facilitar que puguin complir, és la, ho utilitzo molt per introduir que serà una entrevista d'exploració, que abordarem diferents àrees i que com més faciliti, més fàcil serà per nosaltres el que puguem entendre el seu compliment. I bàsicament serien aquestes dues. Bé, em sembla, no sé, potser no ha quedat aquí prou reflectit pel que fa al procediment, al contingut de l'entrevista. Aquestes dues coses que tu els comuniques, la primera és, diríem, un tema d'autoritat i per tant és un encàrrec del jutge i per tant és a dir, ep, això és seriós i jo sóc aquí el vehicle entre el jutge i tu, per tant això és situar-los en un marc de l'autoritat i després el segon punt que fas és més aviat
l'altra, la part més suau, que és la de i jo t'ajudaré en aquest cas, i per tant, si tu ho facilites o jo t'ho facilitaré, però tu també ho has de facilitar, i per tant farem aquest camí junts, no? Llavors, em sembla que aquestes dues maneres de fer, des del començament, donen els dos ingredients, que és el de l'autoritat per una banda i el de l'actitud de col·laboració per l'altra, que és el que pot portar finalment a l'èxit de tot això, no? Em sembla bé. Sí, hola. Hola. Partim que aquesta entrevista es fa perquè es pot desenvolupar amb la persona que hem d'entrevistar. La pregunta que et faig és si t'has plantejat dintre de l'entrevista model en el moment que no es pot realitzar i quines serien els paràmetres mínims, bàsics, com per començar a aturar aquesta entrevista model per posposar-la o ajornar-la. Vull dir, si t'has plantejat aquest enquadrament d'entrevista quan no la pots realitzar perquè el penat o la persona no ve amb les condicions o saps que no et seguirà el fil conductor de l'entrevista. No, aquesta és una entrevista estàndard, i com a estàndard vol dir que és en la majoria dels casos. Després hi haurà casos que ja, com dèiem, potser se surten d'aquest estàndard. Llavors, aquests casos, jo no sé, perquè no hi treballo com vosaltres, jo no sé quins són els procediments adequats. Però l'any passat, per exemple, sí que en vam veure una, que és aquesta que representava la Paqui, on arribava un moment en què l'entrevista es tancava, es tallava. Més que tancar-se, arribava a interrompre's i es deia, doncs mira, quan ho posposem per un altre moment, o no recordo com ho feia la Paqui, però deia, en un altre moment en què vostè estigui en condicions de continuar la conversa d'una manera més tranquil·la, doncs ja ens tornarem a trobar, o ja el tornaré a trucar, o el que sigui, no? El que passa és que des del punt de vista més tècnic del procediment, jo no et puc dir què s'ha de fer. Això, en tot cas, els companys de l'àrea de mesures penals alternatives. Ara, pel que fa al llenguatge no verbal, a la forma, aquí dependria del cas, de quina mena de situació et trobessis, si és una persona més aviat agressiva o és una persona que no vol col·laborar, la manera d'intervenir és diferent. No és el mateix que et vingui una persona que busca l'enfrontament constant o que és molt dominant a una persona que està absolutament apàtica, que no té cap intenció de col·laborar, o una persona que està sota els efectes d'alguna droga, o una persona que té alguna dificultat intel·lectual, no? Després, suposo que en aquests casos que s'aparten de la norma s'hauria de veure, doncs, situació per situació. Ah. Bueno, me l'han donat i no volia parlar, però ja que hi soc. A veure, no, jo crec que no estàvem avui fent l'entrevista que hem de fer tots, perquè aquí valorem diferents coses. Una, que nosaltres ens trobem en perfils diferents, com deies tu, i d'altra banda, cada un de nosaltres també s'expressa de manera diferent. Però el que buscàvem, amb aquesta imatge és que hi hagués un referent d'aquells elements d'una entrevista com ha de ser formalment. Després, amb les circumstàncies en què cada un es troba en relació amb els perfils que venen, en relació a la personalitat que un té, doncs com això ho pot manejar. Però sí que és veritat, i el que buscàvem que ens digués la Teresa, és quins són aquells elements que ens poden facilitar una major empatia, una major relació, un entrar millor en els casos sense caure en aquells elements que a vegades per indefinició, per por, per situacions que et van passant, doncs vas fent malbé l'entrevista. És a dir, el que busquem són ressorts, són mecanismes que ens ajudin a que aquelles entrevistes que són complicades doncs les puguem fer millor, i d'altra banda a tenir un referent d'aquells elements formals que tota entrevista ha de tenir, que és com comences, què és el que has de donar, recordar-lo al carnet d'identitat, i això
això ens ha de servir en el futur per la gent que hauria d'entrar a formar part del col·lectiu de delegats, és a dir, són elements d'entrenament que et serveixen en un moment determinat. Després, quan et trobes, és com allò d'ensenyar a nedar, no? Vull dir, fins que no et foten a la piscina, no ho saps, però la tècnica de nedar te l'han d'ensenyar. Després, tu nedaràs com pots. Però el que intentàvem aquí és aquells elements que ensenyin determinades tècniques i que, evidentment, haurien d'agafar doncs, el tio que ve totalment penjat, el tio que diu que ni pensaments d'allò que ha fet, com el que representava molt bé el... Bueno, en sortirà el nom, noi? L'Oriol. L'Oriol, això, l'Oriol. Bueno, tot aquests. I per tant, jo aniria a buscar això, eh? I està molt bé les intervencions que feu, eh? Que és el que busquem, eh? Que cada un expressi una mica la seva opinió. No, només abundant una mica amb el que diu el Pius, potser la Teresa ho comenta al final, hi ha en el material hi ha el guió sí. Que s'ha treballat, i a mi particularment em va resultar molt interessant llegir-lo perquè hi ha una sèrie de reflexions sobre elements quotidians, el vestir, la forma en què s'ha d'acompanyar el penat, etc, que donem per descomptat, que no hi reflexionem, però quan els trobem reflectits en un material escrit, com és el cas, et donen que pensar i et permeten aprofundir en coses que potser fem quotidianament i que tenen molta més importància de la que li volem donar. No? I en la línia del que diu el Pius, entenem que aquest és l'objectiu principal, reflexionar sobre la importància d'aquestes petites coses que totes sumades poden decantar a favor d'aconseguir els objectius o no un acte tan senzill, aparentment, com asseure's amb una persona i tenir una entrevista, aparentment. Hi havia algú per allà, em sembla. És com una obsessió que tinc en l'espai físic, en aquesta entrevista, els entrevistadors, els delegats, queden encaixonats. I haurien de seure justament potser a l'altre cantó, perquè si l'usuari... Mira, abans ahir vaig fer una entrevista a Mataró d'un que s'estava a punt de brotar i pensava, sort que estic a Mataró i no a Arenys, que puc sortir per darrere, no? Ràpidament. En cas de sortir, el delegat no pot sortir. Queda, sí. No? I és un tema que... que penso que és molt important amb el perfil de casos que tenem, no? Que hi ha espais que sí que compleixen totes les mesures i altres, no? Per exemple, aquest és girar la taula o és girar el delegat, vull dir, no cal massa inversió, no? Sí, això és veritat, això és cert. I és, hauríeu de situar-vos sempre, encara que per altres qüestions us dirien el contrari, però en el vostre cas, amb la porta a mà per poder sortir en cas que hi hagi una agressió. Però no tots els despatxos o no totes les sales estan posades així, sinó que per costum i per altres raons de protocol i de comunicació en altres situacions que no són perilloses, sempre es posa la taula de cara a la porta. Per tant, el més probable és que els vostres despatxos o les vostres sales estiguin sempre al revés del que haurien de ser. Llavors, jo no sé si en algunes situacions és fàcil canviar-ho, doncs ho podeu anar canviant, però no sé si seran tots. Però tens tota la raó amb això. Queda una mica estrany, però es tracta de, primer de tot, prioritzar la vostra seguretat. Vale, jo voldria fer una... No et veig, no senteix, aixeca el braç. Aquí, sí, gràcies. En relació a les entrevistes i la seva dificultat, crec que estaríem d'acord la majoria que els dos perfils més complicats de fer entrevistes serien les persones que han comès delictes sexuals i les persones que han comès un delicte de violència de gènere, perquè és com, ho porten com una vergonya i el primer que volen només entrar és treure's aquella etiqueta. Si més no, és el discurs que volen. I en relació al que deia la companya, tenen tanta necessitat en aquell moment de dir-te però jo no soy un maltratador o però jo no, que força molt la situació perquè això sigui el primer que es pugui parlar. Normalment el que jo intento és collir aquesta necessitat, dir-los, jo entenc que vols parlar d'això, però deixa'm primer que t'expliqui
¿vale? Com funciona aquest servei, com funcionem, què és el que farem, quina serà la nostra relació i després no pateixis que t'escoltaré i podràs explicar-me tot allò que consideris. En el cas dels delictes de violència de gènere, es dona també la circumstància de que durant el procés judicial molt poques vegades tenen l'oportunitat d'explicar el seu punt de vista, perquè a diferència de qualsevol altre delicte penal que tu ets innocent si no es demostra el contrari, en el cas de la violència domèstica, el que, per poder defensar la dona, el que fa és una discriminació positiva, que vol dir que seràs culpable tret que puguis demostrar que no ho ets. Amb la qual cosa venen moltes vegades amb una sensació de no haver pogut parlar mai d'aquest tema, poder donar a una entitat jurídica o judicial que ens consideren part del sistema, poder donar la seva versió. Crec que també per això venen amb aquesta necessitat tan gran de poder abocar aquí la seva opinió sobre els fets. A mi aquesta reflexió que has fet em sembla molt interessant i a més aquest tema ja ha sortit quan s'ha parlat abans de la resiliència com un dels factors que afecten més emocionalment també el delegat i per tant, no sé, potser de cara al futur és un dels temes a tractar específicament perquè, és clar, tot això que hem vist ara i com dèiem arran de la intervenció d'una companya, tot això és un marc molt general i és un marc que ens ha de començar a situar en uns procediments i en unes formes, en unes maneres de fer, però que després és veritat que hi ha uns determinats col·lectius o uns casos excepcionals que potser necessiten un tractament especial. Doncs no sé, això és una cosa que se n'ha de prendre nota i treballar-ho específicament, perquè jo parlo ara per mi, per la meva responsabilitat, que és el tema de la comunicació i sobretot de la forma. Cada perfil de persona o en aquest cas d'usuari necessita un tractament concret i no es pot, igual que no es pot tractar igual segurament a un usuari que a una usuària o jove que gran, o hi ha una sèrie de coses que s'han d'anar adaptant a aquest perfil. Clar, com més sapiguem de tot això, més pautes podrem donar i per tant també a mi em sembla que la vostra col·laboració a base de compartir experiències en això i què feu cadascú i què és el que funciona millor pot ser d'una gran utilitat i hi ha molta feina per fer. És que penseu una cosa, jo també ho puc comparar amb altres col·lectius que no tenen res a veure amb el que esteu fent vosaltres, o del món de l'empresa privada o d'altres espais dintre de les institucions. No hi ha pràcticament res fet, és que tot el que estem fent aquí és començar de zero pràcticament, que és veure com es pot recollir l'experiència de tot un col·lectiu que fa anys que hi treballa amb documents que serveixin per les persones que s'hi incorporin, per persones, no sé, des d'altres països, per exemple, que vulguin veure què s'està fent aquí, a vosaltres mateixos per tenir unes pautes d'actuació que siguin de referència. Clar, tot això requereix anys de feina i sobretot de la vostra participació, perquè sou els que hi esteu treballant cada dia. Per tant, no sé, em sembla... estem parlant d'un col·lectiu bastant important, no?, que us hi trobeu segurament dia sí i dia no, doncs estaria bé de treballar específicament això. No hi ha més preguntes. Bueno, se sent? Sí. Jo voldria dir que és difícil pensar en una entrevista model. Penso que és molt interessant els aspectes que hem de tenir en compte a l'hora de fer una entrevista, perquè són aspectes que els hauríem d'incorporar, el fet de com entrar, com sortir, totes aquestes coses, vull dir, són eines que ens seran molt útils. Però l'entrevista model, crec que potser vull dir, no ens hem identificat aquí, parlo per mi, no sé si... pel fet de que vull dir, cada entrevista és diferent, les mesures són diferents, els perfils són diferents i el que m'ha mancat a mi en aquesta entrevista és qui és aquest penat. A mi m'agrada sortir d'aquesta primera entrevista amb un pronòstic mínim de perillositat, un pronòstic mínim de compliment. Sí, tinc molt clar el tema de l'enquadrament, però veure
no només donar aquesta informació, sinó saber quin grau té aquesta persona per poder complir aquesta mesura, quin grau de compliment donarà i en què jo puc ser un suport. I això vol dir mínimament conèixer aquesta persona. Vale? Gràcies. De tota manera, recordeu que només l'entrevista tractava el principi i el final, que el que és el contingut del mig, que és investigar quina és la situació de la persona, quina és la problemàtica que presenta i tot això, això ja ho deixarem per més endavant perquè ens semblava que era més, bueno, que necessitava d'una altra sessió encara més, i a més, com que tenim molts anys per davant, tenim molt de temps, no? Bé. Sí. Bon dia. Sí, jo volia comentar, fent referència al tancament, que és veritat, no? Ens trobem amb perfils d'usuaris molt diversos, però sí que la majoria de vegades són persones que tampoc no saben molt bé on van. I els primers moments o minuts de l'entrevista és conegut que una persona quan entra en un despatx rep tants inputs, no? I es fixa tant potser més en com és la persona del davant, més que atendre el que li diuen, no? Llavors, amb aquest inici ja es perd molta informació de la que podem donar, no? a l'usuari. Llavors, amb aquest tancament, de vegades jo m'he trobat que em va molt bé fer com un resum, molt curt, esquemàtic, de tot el que hem pogut dir. Sobretot, va bé també per recalcar tota aquesta disponibilitat i totes aquestes, fins i tot, traves que la persona ha pogut posar a l'hora de fer un adequat compliment, no? I ja ens anarem com amb la certesa de què és el que hem captat i què és el que no hem captat, i si jo percebo que no ha captat alguna part important, patapam, no? Llavors potser és el moment de rectificar-ho o reforçar-ho, no? A mi em va bé fer una mica aquesta part de tancament amb un breu resum. Algunes vegades ni cal, però altres sí. I també volia dir que, per seguir amb la metàfora del Pius, del nedar, que com a proposta, que és cert, no? Que de vegades aprenem a nedar i ens situen moltes vegades en una piscina, en un marc molt tranquil, no? D'aigües tancades, càlides, però altres vegades nedem en mars oberts, amb aigües braves, etcètera, etcètera, no? I hi ha situacions que són de difícil maneig i molt complexes. I potser per uns anys futurs de treball doncs podríem fer això, treballar el maneig de situacions difícils, col·laborar més sectors i més voluntaris i fer role-playings de situacions difícils o extremadament complicades que ens posen a prova, no?, en aquells moments. I, bueno, i a partir d'aquí doncs buscar-ne alternatives i opcions de maneig. Crec que sí, i de fet, potser quan hem posat aquest adjectiu d'entrevista model, potser la paraula no era model, no? Sinó que era doncs, una altra cosa, no? Dèiem, podríem dir estàndard o entrevista bàsica o el que sigui, no? Potser model sona com que s'hagi d'imitar i que s'hagin de fer totes igual, i potser no és aquesta la paraula. La idea és, en aquesta entrevista hi ha una sèrie de coses que estan ben fetes, que poden ser, com deien Pius, una referència, i a més, si llegiu, perquè això va amb una guia de visionat, que ara us explicaré, si llegiu la guia de visionat, és llavors on podreu veure quines són les recomanacions que es fan respecte del que hi ha en l'entrevista, que això no vol dir que no pugueu fer vosaltres altres coses adequades que sortiran de la vostra pròpia iniciativa i adaptant-vos a cada situació. Això no. Més aviat és, em sembla, què és allò que no hauríem de fer? Què és allò que no hauríem de fer perquè això ens perjudica? Us perjudica a vosaltres com a delegats perquè us podeu sentir més insegurs o perquè pot ser que no pugueu portar a terme l'entrevista tal com la voldríeu portar?
i no tant el retallar les ales vostres de la vostra, diríem, de la vostra experiència, del vostre know-how i fins i tot de la vostra creativitat, no? Perquè moltes vegades també s'ha de ser creatiu en resoldre situacions inesperades. No voldríem tampoc que fos això, una cotilla, aquesta entrevista model, sinó tot el contrari, només una referència i un punt de partida per a altres situacions que es puguin anar tractant. Vale, sí. Hola. Bueno, ja per aprofitar tot aquest el coneixement que ens estàs intentant traslladar, preguntar-te, en el cas de trobar-nos, i ja per generalitzar, perquè si no aquí no acabaríem, amb un perfil d'un penat o penada més agressiu, com a més violent pel delegat, quina classe d'actitud, o ja no tant actitud, sinó quina classe de gestos o posició hauríem d'adoptar nosaltres, perquè a vegades com que te trobes un perfil com agressiu, tu també puges i allò és una cosa que no acaba mai. Per generalitzar, amb un perfil com a més agressiu i violent, un perfil d'una persona com a més passota, que no fa cas del que els hi estem explicant, i que són els extrems, no? Hi ha molts perfils i aquí no acabaríem mai, però quina classe d'actitud o de posició hauria d'adoptar el delegat amb aquesta classe de penats o penades que ens trobem? Molt interessant la pregunta i molt difícil de respondre. Bé, a veure, davant de persones que tenen una actitud agressiva, primer de tot observar, perquè no és el mateix la persona que ve amb una actitud agressiva declarada, que te la mostra obertament i que a més fins i tot vol que ho sàpigues, que ve d'aquesta manera perquè té una actitud amenaçadora, que no pas una persona que s'està reprimint la seva ira, que és diferent, perquè el tractament és diferent. Una persona que està aguantant-se, s'està aguantant perquè, pel que sigui, o per educació, o perquè pensa que s'ha d'aguantar, però pot ser que exploti en un moment determinat, i aquest potser és més perillós perquè no t'està avisant. No? Per tant, la primera cosa és analitzar, però això sempre, sempre, analitzar aquesta persona quan l'anem a buscar, quan ja l'anem a buscar per l'entrevista, i a més, com que us heu estudiat l'expedient i sabeu més o menys perquè és allà, doncs podeu tenir a més aquesta informació. Llavors, quins són els elements que heu d'observar? Doncs heu de veure si té gestos que són indicis d'ira, però si estan amagats l'haureu de tractar d'una manera i si són evidents d'una altra. Si són evidents és més aviat tenir un posat ferm i fer veure que no us fa por, que no fer veure o no us fa por, vaja, no sé si és fer veure. En tot cas, mostrar-li que hi ha una fermesa, que vosaltres teniu una autoritat, que no us afecta aquest to agressiu que té. I per tant, en principi, si vosaltres el tracteu tranquil·lament, poc a poc, li aneu donant temps, s'anirà calmant. Ara, no se li han de dir mai coses com tranquil, no? O no s'enfadi, o aquestes coses que encara el van posant més nerviós, perquè llavors diu, com que no m'enfadi? Bé, encara li estem alimentant aquesta ira. I en el cas de símptomes de que s'està reprimint aquest enfado, llavors sí que aquí podem fer nosaltres tot el possible perquè es vagi relaxant. Preguntar-li coses, fer-lo participar. Aquí sí que estaria molt bé, per exemple, que primer parli, perquè el que primer parli farà que s'esbravi, farà que deixi anar tot allò que hagi de dir, veurà que a més tu l'escoltes, que pot ser una bona interlocutora, que pot deixar anar tot el que porta dintre i després un cop s'hagi esbravat, després tu podràs continuar l'entrevista, esperem, tranquil·lament. En tot cas, si voleu, després veurem quins poden ser aquests indicis. Perquè, clar, jo us estic dient, heu d'observar i veure quins són els senyals, però hem de veure quins són. Després tinc unes imatges i les veurem. Que referent a això, a mi quan m'he trobat en situacions similars, a mi m'ha funcionat molt el que comentava la companya de deixar que es desfugui, i després fer-li entendre que per molt que es desfugui i vulgui queixar-se i de més, aquesta fase de la situació ja ha passat, que aquí estem per intentar facilitar al màxim i responsabilitzar-lo ahir de la situació. O sigui, hem arribat allà per una cosa que ha fet ell, no nosaltres, i que nosaltres estem allà per ajudar-lo i facilitar al màxim el trobar un lloc on ho pugui complir de la millor manera.
i si ell no aprofita aquesta situació, les conseqüències seran per ell, no per nosaltres. Vull dir, fer-li veure una mica que per molt que vulgui focalitzar cap a nosaltres, perquè som potser la persona que ha tingut davant i amb la que pot parlar, perquè entenc que amb el jutjat no ha pogut, el seu advocat li ha dit firma esto que tranquilo que tampoco te van a llamar, el fiscal sí, sí, tranquilo que esto prescribe y no te van a llamar, i suposo que som la figura que es diuen pues, a por este, que és el que tenim davant. A mi em funciona fer-li veure que hasta aquí hemos llegado, que molt bé, però que el responsable és ell i que intentem buscar una entesa per trobar el millor tant per ell com per nosaltres. Clar, em sembla bé, em sembla molt correcte. És comprensió, per una banda, de com es troba aquesta persona, com se sent, per tant l'escoltem, però al mateix temps neutralitat, perquè tu no li pots dir oh, sí, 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 oi, quina pena, o sí, sí, estic d'acord amb vostè, no, sinó neutralitat i tu explicar el que li pot passar, però tampoc amb to d'amenaça, sinó només explicant. Per això dic que és molt important el to de la neutralitat quan expliquem les coses, perquè no és ni ens compadim d'ell ni li advertim amb to d'amenaça què li passarà si no compleix, no? Sí. Perdona, és que jo justament quan ho ha dit dic és que estic pensant tot el rato en això relacionat amb el que ha dit la Núria Baquer. A mi, jo penso que justament nosaltres som un punt del procés judicial en el qual hem d'aprofitar per positivitzar el moment en el sentit de que li passes el testimoni, com si diguéssim. Hi ha moltes vegades que nosaltres tenim usuaris que li ha passat com per sobre el procés judicial. L'advocat, tot de professionals molt bons que l'han anat portant, però que ell no s'ha sentit en cap moment protagonista. I jo moltes vegades positivitzo el nostre moment, la primera entrevista en la qual dius, bueno, tens ara aquesta mesura, potser estàs d'acord, potser no, però a partir d'ara és a través del que tu faràs d'ara en endavant, o sigui, la teva responsabilitat, la teva resposta és la que dirà com acabarem també aquesta mesura i com serà el procés. I moltes vegades, sí, el que diu la Núria Baquer, la nostra companya també, sobretot escoltar el que t'ha de dir, perquè quasi sempre, o per lo menos jo m'he trobat el 95% de les vegades, és algú que es queixa de que el procés judicial li ha passat per sobre i que ell no s'ha enterat de res. No has parlat amb el teu advocat, no sabies que hi havia una suspensió, no sabies que tenies una mesura penal, o a vegades es fan el sueco, no? Però moltes vegades aprofites aquella per sortir en positiu de l'entrevista, que bueno, doncs a partir d'ara ets tu el que protagonitza això, no? Clar, i a més és una situació que no depèn de vosaltres, aquesta. Per tant, quan us arriben, ho heu de manegar com pugueu, no? Oh, aquí un altre cop. Vaig per trossos avui. Tec fer gran i la memòria em falla. No, volia afegir que no en tots els casos, però en segons quins casos, aquells on hi ha molts factors i indicadors que fan preveure que tornaran a reincidir, és un tema que poso sobre la taula obertament, no? De que aprofiti el pas pel nostre servei per poder treballar tots aquests temes, no? que s'estan escenificant per evitar tornar a passar pel nostre servei. No? Una mica fer el treball aquest més d'acompanyament, de col·laborar... No, i de treballar, posar el dit a la llaga, treballar les causes pels quals aquesta persona està delinquint. No? La part de l'objectiu últim de les mesures penals, sí, no? Clar. Que és que no reincideixi. No? I bueno, ja està. Molt bé, tot això em sembla que és interessant per prendre'n nota i per tenir-ho en compte en el futur. I passem ara, si us sembla, a veure aquest manual d'estil, com l'hem plantejat i també per què us pot ser útil. Les empreses d'assegurances entenen els diaris, entenen, en fi, molts col·lectius, un despatx d'advocats, i sol ser un document que estableix unes pautes d'actuació per al personal que treballa en aquella organització. I ara veurem doncs, quin és aquest document respecte de les entrevistes, sobretot respecte de les entrevistes de les mesures penals alternatives. No, sí.
aquest document el tindreu, suposo, penjat, això en tot cas la Manuela us ho explicarà, i el podreu consultar, us el podeu descarregar, i a més hi podeu anar afegint coses que us sembli que ens hem descuidat. Hi ha dos aspectes a tenir en compte. Hi ha la qüestió més de, per exemple, de què s'ha de contestar davant de determinades preguntes, preguntes freqüents, això ho hem tingut en compte. Quines són les preguntes o les qüestions més habituals que plantegen els usuaris? El que en diem les preguntes freqüents o les objeccions també freqüents. I aquí hi ha respostes que són propostes, que l'equip de mesures penals alternatives creu que són les més adequades. Però després hi ha tota una part que és més formal. No sé si us ho tapo jo mateixa aquí al davant, però comencem, per exemple, per el tema de l'idioma, i és amb quin idioma s'ha de parlar l'usuari. Home, doncs amb l'idioma que millor ens entengui, no? Si som capaços de parlar àrab i l'usuari parla àrab, doncs potser millor que es parli en àrab que no pas en català. El que passa és que, bé, tenim la realitat que tenim i doncs els idiomes habituals són català i castellà, i aquests seran els d'ús habitual, prioritàriament el català. El tracte, com us dèiem abans, doncs de vostè, també, en principi de vostè, i utilitzar el nom de pila o bé el cognom, amb, després, això sí, amb el tractament de senyor o senyora. Potser el tractament de senyor o senyora us semblarà molt distant per al tipus d'entrevista que feu, doncs el nom de pila i el vostè queda al mateix temps proper i al mateix temps també respectuós. Bé, també hem vist abans, quan vèiem alguns fragments d'entrevistes que s'havien fet, allò que dèiem de un poquito i algunes altres expressions, que en diem expressions dèbils. Crec que l'any passat vam parlar d'això. Expressions dèbils, doncs, són aquestes que devaluen el missatge que nosaltres estem transmetent. Llavors, si estem en una situació en què el que volem és expressar fermesa, precisament, aquestes expressions no ens ajuden gens, perquè delaten el nostre nerviosisme, la nostra inseguretat, o de vegades fins i tot la manca de control del que diem, o la manca de preparació. I després n'hi ha unes altres que, per exemple, fem servir com si fossin fórmules de cortesia, com si le parece, si le parece vamos a empezar con la entrevista. Home, si le parece no. No es tracta de que, perquè és donar-li peu a dir, ja sé que és una fórmula, però és dir, pues no, pues me voy. No, si le parece no, és vamos a empezar con la entrevista. I aquest si le parece, que en un altre context seria una fórmula de cortesia, aquí no cal, perquè ens està debilitant la nostra expressió. O permítame que le diga que, aquí tampoc no cal, no toca. I és, li expliques i ja està, no fa falta aquestes introduccions, permítame que le diga. O para cumplir la medida alternativa tendría que ir a un curso, no, això és un condicional, no, tiene que ir, per tant, els condicionals aquí no toquen, estan simplement sent un reflex de la nostra excessiva prudència, en aquest cas, a l'hora de dir les coses. Aquí teniu també una llista de crosses lingüístiques, de les famoses muletilles, i en teniu en castellà i en català. En castellà doncs, poden ser vale, que també diem en català, per altra banda, el vale, el pues, un poco, o sea, o el e, sobretot al final de les frases, el de acuerdo, me entiende, i anar repetint me entiende, o me explico, o sí, sobretot aquest sí que és al final de les frases, sí, per comprovar que l'altre m'està escoltant o m'està entenent. Bé, en teniu molts aquí, en català una mica és una de les més utilitzades, el val, el doncs que posem pel mig de la frase sense que vingui massa a cuento, el vull dir, a nivell de, en funció de, en base a, són expressions que a més són incorrectes gramaticalment tant en català com en castellà, que fem servir sovint i que normalment no aporten res tampoc al significat de la frase. Ja sé que els vostres usuaris no són gaire primmirats en el tema lingüístic, però és més aviat una qüestió vostra, al final, de projectar una imatge també més professional i més segura. Qüestions com, quin vocabulari fem servir? Abans dèiem,
hi ha expressions que són massa complicades quan tenim una paraula ben senzilla que entén tothom. El que passa és que estem molt contaminats per un llenguatge administratiu que sembla que és el que hem de fer servir per ser més professionals o més formals, i resulta que no, perquè quan estem amb el penat, doncs el que hem de fer servir és un llenguatge que entengui, simplement, i que no generi excessiva distància. Aquí teniu exemples. Per exemple, vaja, redundant, no? Excessivament, en català, ho podem substituir per massa, i és molt més planer i molt més directe. O suficientment, que costa fins i tot de dir, per prou. Per exemple, doncs, no està suficientment preparat. Doncs no està prou preparat. És que és molt més senzill, molt més clar, molt més directe. O recientemente, per hace poco, completamente por del todo o del tot, en català. En fi, això us ho podeu mirar amb calma. Tipus de frases que afavoreixen l'expressió ferma i convincent. Doncs mireu, n'hi ha una que és molt llarga, que és: en el cas que per algun motiu no pogués anar a una de les sessions, m'hauria de ser notificat, utilitzant fins i tot l'expressió en passiva. En passiva, i el nostre cervell no està gaire preparat per entendre frases en passiva. Nosaltres entenem molt millor i molt més directament les frases en veu activa. Doncs seria millor la fórmula: si no pot anar a alguna de les sessions, m'ho ha de dir. Més clar l'aigua, oi? Doncs mirar de no complicar-ho. No per més complicada la frase farem més pressió o tindrem més credibilitat. Un altre exemple. Aquesta és la MPA que ens ha estat comunicada pel jutjat. Doncs millor dir, aquesta és la mesura penal alternativa que ens ha comunicat el jutjat. Com veieu, les frases en passiva, a part que són impersonals, no sabem exactament qui ho fa, doncs ens costen més d'entendre. Aquí altres exemples. Incorrirà en l'incompliment. Doncs incomplirà. Incorrirà en l'incompliment. Pot ser que la persona que tenim al davant no ho acabi d'entendre. Per tant, incomplir sembla més fàcil. Una acció formativa, un curs, ho entén tothom. Procediré a fer-li unes preguntes, li faré unes preguntes. És a dir, en resum, evitar un llenguatge que és excessivament tècnic o retòric, innecessari, o utilitzar, de vegades utilitzem terminologia que és pròpia vostra, del sector i de la vostra feina, però que l'usuari no té per què conèixer. Hi ha comentaris? Es tracta també d'utilitzar expressions positives i frases positives en lloc de negatives. Doncs, esclar, com més positives plantegem les coses, millor, perquè animem a l'altra persona a col·laborar en lloc de que se senti, no sé, amenaçada o que se senti incòmoda. Aquí teniu exemples. Per exemple, doncs, seguiment en lloc de control. Seguiment no té connotacions tan negatives com la paraula control. O pautes tampoc no té unes connotacions tan negatives com la paraula equivalent, que podria ser exigències. Aquí teniu en l'apartat 7 les objeccions habituals. Per exemple, us diuen: jo esto no lo sabía. No? Deu ser una frase molt típica. O: a mi no m'ho havien notificat que hauria de fer un curs de tantes hores. O: ho faré si puc per l'horari. O coses d'aquestes. Doncs llavors teniu propostes de resposta aquí. I de les preguntes freqüents també. Puc fer vacances? Puc marxar fora del país? Per què em donen d'alta la seguretat social? Etcètera, etcètera. Doncs aquí teniu exemples de respostes. Bé, us ho passo ràpid perquè veieu com és aquest manual, res més. I a partir d'aquí, a partir d'aquesta pàgina, tenim la qüestió més formal, que anem descrivint en funció dels tres grans llenguatges: de la comunicació no verbal, del llenguatge paraverbal també, i de les paraules que ja hem vist. L'acronèmica. No sé si l'any passat en vam parlar d'aquest tema, però és un dels elements importants en la relació entre les persones, que és el com utilitzem el temps.
quina gestió fem del temps en les relacions personals. Aquí hi ha molt poca cosa a dir, la veritat és que a part de tot el desenvolupament de l'entrevista, que sí que podríem anar analitzant, el més important és la puntualitat en l'hora de començar l'entrevista. Si s'ha convocat una persona a les 9, doncs que a les 9 estigui tot a punt per començar a fer aquesta entrevista. Encara que un pot tenir la sensació que té la paella pel mànec i que pot rebre l'usuari quan vol, doncs és una mostra de professionalitat i de rigor mantenir els horaris tal com s'han establert. I això també vol dir acabar-la a l'hora, és clar, encara que hi pot haver situacions que ens fan endarrerir perquè són excepcionals, però començar i acabar a l'hora és una de les mostres d'una bona gestió. I per altra banda, l'ús del temps també és important en el desenvolupament de l'entrevista, i és quin temps li cedim a l'altra persona perquè parli i quin temps estem ocupant nosaltres amb el que li estem explicant. Penseu que una de les mostres de jerarquia o d'autoritat en les relacions personals és qui domina el temps, qui el controla el temps, i qui deixa parlar a l'altre i quant temps el deixa parlar. Qui s'ha de sotmetre a aquestes pautes és la persona que té menys autoritat. Per tant, això és una cosa a tenir en compte també en el desenvolupament de l'entrevista. Després parlem de les distàncies personals, de la proxèmica, de com fer aquesta entrada i el com saludar-nos. Vam dir l'any passat, em sembla, ja ho vam veure, i és anem a buscar, li donem la mà i no fem petons. Suposo que no ho feu, però pot ser que hi hagi algú que sí que us vulgui saludar fent petons. Doncs una de les maneres d'evitar-ho, perquè no hi hagi aquesta proximitat física, és de seguida, directament, sobretot si sou noies, allargar la mà. Allargar la mà per ja marcar-li la manera de saludar i el tracte. I a l'hora de marxar igual, perquè potser l'entrevista ha anat molt bé i ens volen fer petons, però no cal que ens els facin. Llavors, una altra vegada, i en principi, sortint de darrere de la taula, se l'acompanya a la porta i se li dona la mà. L'aspecte, aquest és un tema que també hem volgut posar en aquest manual. I quan us el llegiu amb calma, veureu que són indicacions molt generals. Abans us parlava dels manuals d'estil que tenen en algunes empreses, per exemple, doncs, en les cadenes hoteleres, on es diu la mida que han de tenir les ungles, el color de l'esmalt que poden portar, com poden anar lligats els cabells, o quins tints poden portar i quins no, la mida de les sabates, del taló, els colors, totes aquestes coses. Clar, no hem entrat en aquest punt de detall, ni cal, ni ho necessiteu vosaltres. El que passa és que sí que també es recomana que hi hagi un marc. Per què? Perquè es tracta d'una feina, això. No es tracta del vostre temps lliure, del vostre temps en família, que podeu anar vestits com vulgueu, segons els vostres gustos i segons l'activitat que feu, sinó que es tracta de donar una imatge professional. I doncs bé, ens hem guiat per el que avui en el nostre país, en la nostra cultura i en el nostre temps es pot considerar mínimament professional. I després, en tot cas, ja entrarem en algun dels aspectes concrets de tot això amb unes imatges que veurem. També tàctil és una altra qüestió que també és important de tenir en compte. La majoria de les vegades no teniu un altre contacte físic amb l'usuari que la salutació. Però hi pot haver algun moment en què calgui tocar aquesta persona. Quan pot caldre? Doncs, per exemple, en una situació en què aquesta persona es desmunti, no? Es posi a plorar, vosaltres la veieu realment molt apurada i vulgueu consolar-la. En cas que calgui això, tot i que la recomanació sempre és mantenir aquest to molt professional, però en cas que creieu que calgui, doncs també s'ha de veure com es fa això. Clar, no és abraçar, no és posar-se al costat i tenir una actitud molt protectora. En tot cas, el tacte sí que funciona com un element de
de balsàmic, moltes vegades calma, però alerta, alerta, perquè no tothom té la mateixa percepció respecte al tacte. És una qüestió molt cultural i també molt personal, perquè a cada família la gent té uns costums diferents respecte al tacte. Per tant, quan algú, segons els vostres criteris, podria necessitar aquest contacte físic, en tot cas, feu-ho prudentment. Prudentment, i això vol dir observant la seva reacció. Primer, us hi acosteu, i si en aquest acostament físic sense tocar respon bé i no s'aparta i no mostra signes de més aviat protectors o defensius, aleshores podeu tocar. On? On tocar? Doncs mans, avantbraç o espatlla. I sempre que l'espatlla no sigui descoberta. No us recomanarem mai. Bé, però imaginem, clar, però imaginem per exemple, que és l'estiu i que és una usuària la que ve i porta una samarreta de tirants. No? Això és molt habitual. Doncs no la toqueu. No la toqueu, perquè no sabeu quina sensació li pot produir amb ella. I sobretot si vosaltres sou home, si la usuària és dona i si vosaltres sou home, buf, això és un perill, és molt perillós. No sabeu com reaccionarà. Per tant, en el cas que creieu que es pot produir aquest tacte amb efecte de consol o de suport o una cosa d'aquestes, amb molta prudència, primer veure com reacciona a l'acostament físic i després només mans i com a molt avantbraç, però res dels genolls ni més amunt, ni la cuixa, allò del tocar cuixa ja no. Aquest tema, i esteu d'acord o no amb això que dic? Sí? És una qüestió molt, molt delicada. Per una persona li pot semblar que una abraçada va molt bé i que ho cura tot, i una altra persona resulta que genera un rebuig, perquè a més no sabem les experiències que han tingut. Bé, el llenguatge corporal, ara passarem unes imatges per veure-ho més clar, però sobretot hi ha d'haver en aquest llenguatge corporal professionalitat, seguretat, fermesa, amabilitat, i s'ha d'expressar també voluntat de servei. Com s'expressa aquesta voluntat de servei? Doncs amb un cos que expressa disponibilitat, proacció, tot això que abans ha sortit també, i implicació, tot això. Teniu el com posar-vos drets quan hagueu d'estar drets. Per exemple, hi ha un moment en què podeu, en el moment del comiat, parlar amb aquella persona i esteu drets, cara a cara. Doncs aquesta estàtua com ha de ser? L'estàtua, em refereixo a la posició corporal, així, quan estem drets. Com hem de caminar? Clar, si el aneu a buscar a la sala d'espera, per exemple, i després passeu al davant, esteu caminant i l'altra persona us va seguint i us està veient com camineu. Després, el moment de seure, el com ens asseiem i com estem asseguts durant tota l'estona. La gesticulació, quins gestos són útils i quins són inútils. En general, són útils aquells que serveixen per acompanyar les paraules, aquells que serveixen per refermar les idees, per il·lustrar, fins i tot. I, en canvi, són inútils tots els que siguin de tensió, de nerviosisme, d'incomoditat, de, en fi, que no aportin res a allò que estem explicant, i veurem exemples ara. Aquí teniu exemples, que després veurem amb imatges, de gestos adaptadors, perquè els tingueu en aquest manual. El moure molt el bolígraf, per exemple, o jugar amb els papers, o bé rascar-te molt el cap, o amb els cabells, o furgar-te l'orella, o no sé, o donar voltes a l'anell, qualsevol d'aquests gestos que no serveixen per res, no serveixen per res, només expressen el neguit que tenim a sobre, o que estem avorrits, perquè de vegades no és neguit. També hi ha gent que fa coses així, per exemple, juga amb els cabells quan està avorrida, i és un senyal de dir, quin rotllo, això. Bé, aquí també teniu gestos que podeu observar
en els vostres interlocutors. Per exemple, doncs els punys closos, els braços creuats davant del pit, braços creuats sobre la taula, ara en veurem imatges. Hem d'entendre també les expressions de la cara. Aquí també teniu una referència a com ha de ser el paralenguatge, és a dir, com ha de ser la veu. Ho hem vist en l'entrevista aquesta que anomenàvem model, hem vist parlar a poc, articular clarament, un volum adequat perquè tothom ens senti, tothom, qualsevol persona, fins i tot alguna que pugui tenir dificultats auditives ens senti, i sobretot l'entonació. L'entonació com ha de ser? Doncs ha de ser una entonació de fermesa, perquè això és el que ens dona aquesta autoritat i el que inspira respecte. I els silencis també importants. Els silencis són una eina fonamental en les entrevistes. Primera, perquè ajuden a reafirmar allò que diem que és molt important. Per exemple, doncs, si no assisteix no assisteix a la formació, per exemple, si se l'ha enviat a una formació, doncs després jo ho hauré de comunicar al jutge. Doncs bé, dit això d'aquesta manera seguida i continuar parlant, no tindrà el mateix efecte que si fem un bon silenci després de dir-ho i mirem directament als ulls per dir: ho has entès bé? T'ha quedat clar? Aquest silenci serveix per reafirmar una cosa que acabem de dir i per dir-li a l'altra persona: això que t'acabo de dir és molt important. I després els silencis també ens serveixen com una manera per interrogar l'altra persona. Quan em quedo en silenci, l'altre té tendència a parlar. Per tant, ens pot aportar molta informació. Quan no deixem silencis al final d'una cosa que ens estan dient és perquè a nosaltres ens ha d'interessar continuar amb l'entrevista. Però si ho fem simplement perquè anem per feina i no ens n'adonem, potser estem negant a l'altre la possibilitat de que ens digui coses importants i a més la sensació de que l'estem tallant. Bé, i aquí després al final teniu la guia de visionat de l'entrevista model, que ja us deixo que us la mireu amb calma. Si llavors, si us podeu tornar a mirar l'entrevista model amb el suport d'aquest document, doncs potser veureu coses que ara en aquest visionat inicial no hem vist perquè estàvem més pendents de què es deia que no pas del com es deia. És que aquí hi ha dues coses, i això és amb totes les situacions de comunicació. Una cosa és el què diem i l'altra cosa és el com ho diem. I per tant aquí aquesta guia de visionat el que us ha d'ajudar és sobretot en la forma, sobretot en la forma, en aspectes d'aquests codis que utilitzem en una entrevista. Bé, doncs teniu algun dubte, alguna pregunta? Perquè ara veurem unes fotos que ens ajudaran a posar això amb unes imatges més clares.